Bueno, aquesta festa és una de les festes més tradicionals de les festes majors de Riba-roja i bé, com cada any es baixa la gent tot el poble del riu, es convida a que vinguin a gaudir de la festa, de la travessa nedant, de la cursa de caiacs, de la recollida de melons i síndries del riu i del pal ensabonat, que és una de les grans atractius. Bueno, és un dels atractius, però la travessa nedant del riu és una de les activitats més tradicionals, on també durant tots els anys doncs, hi ha molta participació. També la cursa de caiacs i bé, forma part de totes les activitats que s'organitzen dintre de la Festa del Riu. Sí, nosaltres, Riba-roja, som un poble que està molt lligat al riu i es nota i la gent hi respon molt i és un dels actes on més, la gent més participa i més ganes té de mullar-se ara que fa tanta calor i de passar una bona tarda amb la família i els amics. I es podria dir que sí, que és una de les festes més representatives de Riba-roja. Sí, la gent respon molt bé i gràcies a tots els voluntaris i la implicació de tant la banda de música com la gent del poble és molt important a que tot funcioni molt bé. Doncs aquest any hem tingut bastanta participació de gent, el que és la cursa de travessa nedant, hem tingut uns 12 participants, a la cursa de caiac també hem tingut 18 participants, vull dir que és un dels anys que hem tingut més gent que s'ha volgut implicar i participar. Traffic lights snipping along, the passerbys all know the song. It seems the tune's in tune with every soul. I sit here.